Altafulla, província de Tarragona, comarca Tarragonès, població 5.307 habitants. Destacat. La natura i l'ésser humà han sabut crear en aquesta població un harmònic conjunt en el qual unes excel·lents platges i un agradable passeig marítim conviuen amb un ric patrimoni arquitectònic. La natura té a la reserva de la desembocadura del riu Gaià el seu focus més atractiu. Pel que fa als edificis històrics, cal destacar la vila romana dels Munts, així com el conjunt de la vila closa. Imprescindible: passejar pel passeig marítim i pel nucli de la vila closa. Visitar la vila romana dels Munts. Refrescar-se a la platja. Gaudir de les nombroses celebracions festives, entre les quals destaca el Festival de Veus. Descobrir l'excepcional reserva natural de la desembocadura del riu Gaià. Festa Major, principis de novembre.